La Societat Deportiva Tarazona li ha trobat el pols a la Primera Federació. En la seva primera temporada, la categoria de bronze del futbol espanyol, l'humil equip aragonès ha viscut gran part de la temporada en posicions de descens. Un lloc, però, que el conjunt de Manuel Jesús Casas, Molo, va abandonar fa unes setmanes. I és que el Tarazona ha anat de menys a més i ara és un dels equips que està més en forma. Els aragonesos acumulen 4 jornades sense perdre. A més, rebran el Nàstic després d'aconseguir per primer cop en tota la temporada 3 victòries consecutives. I no davant rivals fàcils. Els aragonesos van guanyar la setmana passada per 0-1 al camp del Lugo i abans ho havien fet pel mateix resultat davant del Celta B i per 2-0 a la Ponferradina. Així, al camp de futbol municipal de Tarazona, el Nàstic es trobarà un equip que només ha perdut 4 partits com a local i que juga la vida. Amb tot, només té 2 punts de marge sobre les posicions de descens. El conjunt grana ja sap que haurà de tornar a picar pedra en un duel que segurament serà molt similar als que es van veure davant Fuenlabrada, Unionistes o Cornellà. Els grana tindran l'experiència del 2-1 de la primera volta. Aquell 10 de desembre de 2023, Mario Rodríguez va salvar els tarragonins i el tècnic Dani Vidal, amb un gol al minut 98. El Tarazona Nàstic també serà especial per a Marc Trilles. L'excentral grana només ha perdut 3 partits i s'ha convertit en un dels pilars de la defensa del conjunt aragonès. Un equip que, malgrat la seva posició, amb 27 dianes encaixades, és el 6è menys golejat del grup 1 de la Primera Federació.